Fallout 76 és possiblement el llançament més polèmic de la puta història. It is 4 times the size. New rendering, lighting, and landscape technology. 16 times the detail. Why the fuck you lying? Why you always lying? Les textures tenen bugs, els models tenen bugs, les quests tenen bugs, els menús tenen bugs, els NPCs tenen bugs, la il·luminació té bugs, els bugs tenen bugs. I think I kind of lost control of it a bit. Vaja, que Bethesda té la fama a treure jocs inacabats, però amb aquest es van lluir. I sabeu quina és la puta ironia en tot això? Que el joc és divertit. Però com és possible això? Doncs ja em veieu a mi. Un matat de nivell 20 a altes hores de la matinada fent una ronda d'exploració a veure si podia aconseguir alguna de loot o desbloquejar alguna missió per allà. Com m'apareix del no-res un paio de nivell 200 vés a saber quan, se m'acosta i em fa un emote de «té regal». Sorprès i expectant li vaig respondre amb uns interrogants. Ell el que va fer simplement és quedar-se quiet durant uns segons i quan es va moure una bossa va aparèixer als seus peus. Dins de la bossa hi havia una quantitat descomunal d'estimulants, radaways, munició, armadura, plans de construcció, receptes i amb el meu perfecte English li vaig preguntar pel xat de veu. What are you doing? Ell simplement em va dir que s'havia d'ajudar els nous a créixer, que esperava que m'estigués passant bé i em va desitjar bona sort. Acostumat a trobar-me sempre amb les mateixes conductes jugant a jocs multiplayer, Fucking inbred dumbass. It must be sad to be you, dude. This guy's a retard. Yeah, you have fucking autism. The fuck you say to me, you little shit? us podeu imaginar la meva cara. What the fuck was that? A mesura que vaig anar jugant vaig veure que aquest comportament era una cosa normal. Així que vaig decidir adoptar la mateixa doctrina. Si veia algun novato per allà perdut i me'l trobava de cara, li deixava caure 4 xutxes. En resum, la gent s'ajuda, la gent col·labora i no ens estem insultant ni matant entre nosaltres tota l'estona, lo qual s'agraeix. He aprendido que son los detalles cotidianos, los gestos de la gente corriente, los que mantienen el mal a raya, los actos sencillos de amor. Al mantenir el sistema de crafteig a Fallout 4 i fer-lo una part de l'experiència i convertir-lo en necessari fa que els jugadors es vegin obligats a explorar més per aconseguir recursos, plans, deixalles, events que et donen un lutasso, més armes, més armadures, i això crea un bucle que és 10 vegades més disfrutable amb amics. El sistema de progressió per nivells et permet crear-te les builds al teu gust. No és perfecte, però és variat i et dona moltíssima llibertat. Vols ser un Sneaky Boy i matar els enemics de la Solid Snake? Cap problema. Vols pujar-te les resistències i convertir-te en Superman? Cap problema. Vols fer que la radiació et doni més força? Cap problema. Vols ser manetes i construir armes i armadures de tier alt? Cap problema. I això em porta al tercer punt. Això sonarà una miqueta tonteria, però les opcions de personalització que tens són moltíssimes. Vale que a vegades has de tirar a la tenda per comprar certs cosmètics i elements decoratius, però bueno, és 2020, què collons us espereu? De fet, l'estrany seria que n'hi haguessin micropagos. Que vols una mansió a la vora del riu? Palante. Que vols una mansió en suspensió a les vies del monorail? Palante. Que vols 4 parets de merda de fusta? Palante. Ara hem passat de jugar a Fallout a jugar a la casa de mis sueños. I si això li sumem prèviament el que hem dit dels cosmètics, les cartes, les builds i de més, juntament amb els outfits que et trobes pel mapa, les pintures per les armadures i l'estil de joc que segueixis, el personatge de l'aventura la fas teva. Completament. Sincerament, crec que ni Bethesda sap com al final la broma els ha sortit bé. Recomanable? Sí, però només si el compreu a algun reseller per uns 8 o 10 pavos. No els hi doneu diners a aquests lladres perquè des de luego no els mereixen. Almenys fins que arreglen el joc de veritat.